Som davant d'una altra obra de fustec i direu, on és la fusta? Si aquí només es veu formigó. Doncs la fusta és a sobre, naturalment, perquè com ja us hem explicat en alguna ocasió, la fusta com a element constructiu conviu molt bé amb altres materials. És per això que es pot construir una casa de fusta a sobre d'una estructura de formigó com aquesta. I tenim amb nosaltres el Pep Carrera, l'arquitecte de Fustec, perquè ens expliqui justament com funciona això de fer una casa de fusta sobre una estructura de formigó. Com s'ha fet aquesta casa o com es fa una casa com aquesta? Doncs, en principi no hi ha molta diferència respecte a la resta de casos que no hi hauria una estructura ja existent. Llavors, el que primer hem de garantir i demanem i procurem que sigui així és tenir una bona planeïtat on poder recolzar la nostra estructura de fusta. En el cas que fem l'obra tota sencera, nosaltres ja fem la fonamentació, doncs marquem amb topògraf perquè ens quadrin bé tots els perímetres i tots els límits de l'estructura, i en aquest cas s'ha fet a la inversa, és a dir, s'ha fet primer el topògraf per marcar tots els punts de perímetre i tota la geometria d'aquesta estructura existent per llavors poder casar-hi nosaltres l'estructura de fusta a sobre. Nosaltres sempre instal·lem una làmina de butil a la part inferior de l'estructura, que llavors... Això que veiem aquí? Que és això que veiem aquí, aquesta làmina negra, que el que ens fa és protegir-nos tota la part inferior de l'estructura. Llavors, un cop tenim tant l'OSB exterior estructural com en aquest cas, el veurem en un altre vídeo, el pla dur interior, doncs girem aquesta làmina i protegim tota la part inferior d'aquesta estructura. Llavors, amb això garantim que quan passem el revestiment continu per davant no tinguem la junta solucionada i no tinguem problemes d'humitat. Aquí, en aquest cas, l'estructura existent tenia una planeïtat bastant bona. Llavors, hem pogut recolzar tota l'estructura directament sobre aquesta estructura. Aquí, en aquest cas, s'hi ha col·locat una làmina de redó, de protecció contra el gas redó que va a tot l'habitatge. I aquesta làmina negra seria el que comentàvem, la làmina impermeable que ens garanteix que tota la part baixa de l'estructura no rebi humitat. Llavors, en aquest cas ja tenim la part interior col·locada, l'hem girat, l'hem encintat amb la barrera de por, amb totes les capes que toquen. I en cas que hi hagués alguna petita irregularitat en aquesta estructura, en aquest formigó, es posaria el morter aquest sense tracció que comentàvem per garantir tot aquest bon assentament de l'estructura. Aquí tornem a veure, això és la tela impermeable, no? Sí. Això és la part de fusta i aquí ja comença el formigó. Aquí, en aquest cas, encara falten capes, per tant, s'ha d'acabar d'executar, però aquesta seria la idea. Vaja, que si en algun cas algú té una estructura de formigó en un terreny, pel que sigui, perquè ha fet un soterrani moltes vegades, un garatge, alguna cosa que està molt en contacte amb el terreny, exacte, es pot construir sobre. S'hauria de calcular que tot està en òptimes condicions per poder recolzar l'estructura a sobre, però es podria fer, sí. Molt bé, doncs Pep, moltes gràcies. A vosaltres.